No, és que precisament el tema dels contenidors, és dir, solen ser, clar, normalment els mateixos de sempre, és dir, la periodicitat és el que falla. Bé, nosaltres en la línia de continuar això, és dir, fent un poquet d'auditoria de la seva gestió, de la gestió del govern, i fem propostes. Una pregunta volia fer-li. El Caminàs que va ser vull dir, ara només l'acaben, n'hi haurà una o dues direccions. Cas que hi hagi dues direccions, una direcció sola, per exemple, se va a desviar per la circunvalació Mercè Rodoreda de l'Oatre, o com està això? Perquè veig que és prou estret. Després una altra cosa, continuem observant des del Bloc Coalició Compromís, jo porto tots els dies a la meva filla al Bisbe Herbàs i encara estem una altra vegada en la mitjana de policia d'un dia o un dia i mig que està un policia pel matí, és a dir, per a donar pas als nanos per al pas de vianants. És a dir, jo he conegut, perquè la meva filla ja va a tercer d'infantil, l'estar de 5 dies laborables, de dilluns a divendres, estar 3 o 4 dies el policia. Ara sols està un o un dia i mig. Això caldria que s'ho farem mirar. I han fet una campanya molt visual del tema de les necessitats dels gossos, per a sensibilitzar els amos dels gossos, però clar, la pregunta és, hi ha una bona disposició de pipicans? On estan? Perquè clar, és dir, si fem una campanya, però resulta que la gent està tragant els animals i el que té la sort de viure prop de l'horta, encara pot treure l'horta, però el que viu dins del nucli urbà, que li pilla un poc lluny, és més fàcil que el denuncien que altra cosa. Aleshores, i aquestes campanyes caldria primer, dotar de mitjans i, per suposat, al mateix temps, fer una campanya de sensibilització com cal, com, per exemple, fer una campanya de sensibilització d'un correcte reciclatge o un bon ús dels parcs infantils i dels jardins, ja que estem parlant de serveis i tal, perquè la gent, sobretot la gent major, que siga la que mentalitza i sensibilitza els nanos en què tinguin un bon comportament i un bon ús d'aquests serveis. Molt bé, Enric. Passem a la